El Club Futbol Sala Molins 99 va salvar un empat in extremis contra el Reus, rival directe per la permanència. Els molinencs són quarts per la cua i depenen d'ells mateixos per mantenir la tercera nacional. Avui, després de l'empat, estem quarts per la cua. Tenim per sota a Sant Coler, a un punt, i el Rubé 2. Per la part de sobre tenim els d'avui, el Reus, a 3 punts, i l'Aldea a 2 punts, si no m'equivoco. O sigui, vulguis que no, depenent de nosaltres mateixos, si guanyem els partits, competim, podem estar allà. Era el primer partit d'Àlex Bautista com a entrenador, després de la destitució de Chema Redondo. L'equip va rendir bé durant la majoria del partit, però una vegada més es va veure penalitzat per la falta d'encert de cara a porteria. Sí, el partit, segons el meu punt de vista, hem començat els primers 5 minuts amb el triple intensitat. Anàvem a tot, anàvem, ells no sortien, cada pilota que teníem l'ocasió o pràcticament acabàvem. Passaven els minuts, ells s'han anat assentant al camp, amb les contres ens han fet molt de mal i jo trobo que avui la definició ens ha matat molt. Hem tingut fotiment d'ocasions i al final ja se sap, quan no marques gols la cosa costa molt. El Molins va sortir a la pista amb molta intensitat i durant els primers minuts va gaudir d'ocasions per obrir el marcador. Ivan Rodríguez, qui va fer un gran maig, va transformar l'1-0. El Reus no va trigar a empatar gràcies a David Racero. Amb l'empat van arribar els pitjors minuts del Molins, que va encaixar 2 gols més abans de la mitja part. El primer va ser obra de Xavier Pell i el segon de Pol Chichierra, després d'una paret. Així es va arribar a la mitja part. Aviam, la idea és que ens estava costant guanyar, culpa de tothom, els jugadors no acabem de tirar, l'entrenador ho intentava, però les coses no estaven sortint. Al final, com sempre es diu, és més fàcil canviar l'entrenador que els jugadors. Es necessitava un canvi de dinàmica, hem intentat això perquè l'equip tiri endavant, que idees fresques, filosofia nova, aviam si podíem tirar una miqueta. Aquest primer partit, bueno, intento un empat, s'ha competit, però és això, és un canvi de dinàmica. Després del descans tornava a aparèixer Ivan Rodríguez per retallar distàncies. El partit es va igualar al màxim i tot i que el Reus va tornar a fer més gran la distància amb gol d'Israel Ibáñez, les forces estarien equilibrades fins al final. Amb 2 gols gairebé consecutius, el Molins empataria. Albert Victori, que segueix aportant molt a l'equip tot i la seva joventut, marcava. I després era Àlex Sánchez Ajo qui encertava. S'arribava al final amb igualtat i amb el Molins 99 carregat de faltes. De fet, el Reus va disposar de l'opció del doble penal, però no va encertar. El desenllaç seria molt emocionant. En l'últim minut, amb els locals jugant de 5, Patrick feia el 4-5. I quan tot feia preveure una derrota molinenca, Àlex Sánchez Ajo feia l'empat en els últims segons. Després d'aquesta igualada, al Molins 99 li falten 2 partits per certificar la permanència. Ens queda, sembla que anem al camp del Lleida, l'equip està en zona alta, no es juga res, nosaltres hem d'anar a competir, intensitat, a donar-ho tot, intentar treure el màxim de punts. I l'última jornada ve aquí l'Aldea, l'equip que he comentat que està a 2 punts i que serà segurament el partit clau on juguem tot. Però bueno, abans tenim Lleida, que s'ha de fer. 2 match ball per aconseguir continuar a tercera nacional. Si no s'aconsegueix la victòria a Lleida, la Sínia serà una caldera en l'últim i decisiu partit de Lleida.